Qualificar la comunitat valenciana com a destinació turística a través de la investigació i e innovació que aporten les universitats públiques valencianes. És el que pretenen els sis convenis de col·laboració signats entre l'Agència Valenciana del Turisme i les cinc universitats públiques de la comunitat valenciana i Florida Universitària. El Consell destinarà un total de 410.000 euros per al desenvolupament dels diferents projectes acceptats a executar al llarg d'un any. Pero es también muy importante tener en cuenta en la academia la capacidad de, de investigar, de innovar, de ayudarnos a construir una estrategia de futuro que sea capaz de cualificarnos como a destinación turística. Cada universidad ya tiene su convenio específico que desarrollará distintos aspectos desde este año, desde 2017-2018, en determinados ámbitos territoriales de turismo o de turismo idiomático, otros aspectos ya más centrados en cada uno de los aspectos. les universitats se comprometen a generar un cos d'investigació lligat a la xarxa d'investigació en turisme de la comunitat valenciana. En els projectes concrets, les universitats treballaran en la creació de productes de turisme actiu sostenible, projectes d'investigació relacionat amb la varietat paisatgística, l'impuls del turisme ètic i responsable i també se recolzarà el Vigèsim Congrés Internacional de Turisme Universitat Empresa. També es potenciaran nous projectes objectes que aporten valor afegit a les destinacions, productes i serveis turístics de la Comunitat Valenciana així com la qualificació en clau innovadora dels professionals del sector turístic, l'anàlisi de dades de la demanda turística en clau de Big Data i la promoció de la igualtat de gènere en la direcció de les empreses turístiques. En definitiva, un conjunt d'activitats que busquen la desestacionalització dels productes turístics i recolzar la investigació, desenvolupament i e innovació del sector.